El Departament de Salut ha incorporat 19 fisioterapeutes als centres d'atenció primària del Vallès Oriental. Els professionals faran atenció comunitària en aquelles patologies que són molt freqüents i que són de baixa complexitat. Lumbàlgia, dolors de genoll o artrosi són algunes de les patologies que des d'ara cobreixen les sessions de fisioteràpia als centres d'atenció primària. L'objectiu d'incorporar aquest nou rol professional al sistema de salut és promoure i millorar l'autonomia, prevenir malalties muscoesquelètiques i reduir el consum de medicaments. Son muy comunes, hay mucha demanda diariamente aquí en el CAP y es una forma de concienciar a la gente de cómo podemos hacer ejercicio, ¿no? A veces no conseguimos llegar hacia ellos y simplemente haciendo ejercicio podemos conseguir prevenir este tipo de patologías, por lo menos ayudar a que cada vez sean menos frecuentes. Entonces sí que era necesario el hecho de ampliar esta plantilla y conseguir llegar a más sitios. El Departament de Salut ha anunciat que la Regió Sanitària Metropolitana Nord ha incorporat 90 fisioterapeutes, dels quals 8 seran al Baix Vallès, 2 d'ells seran a Mollet i un que es compartirà entre els caps de Montornès i Montmeló. Aquí hacemos terapia grupal, son grupos reducidos, pueden ser 6, 8, 10 personas, no más, y tratamos diferentes patologías. Entonces hay grupos en los cuales hay, pues eso, ¿no?, más dolores de espalda, intentamos hacer una reeducación de la postura, enseñamos no solamente ejercicios para fortalecer, sino también para corregir esa postura, para ser consciente de cómo nos movemos, y luego intentamos que sean clases sencillas para que luego la gente pueda aplicar ese tipo de ejercicios en casa. Per accedir al servei serà el metge de capçalera o infermeria qui farà una avaluació de la situació del pacient i a partir d'un informe de la capacitat d'activitat física i mobilitat els derivarà al grup de fisioteràpia més adient.